Avui, dissabte 10 de desembre, Masella inicia la temporada 2011-2012. El personal de Masella ha treballat intensament per obrir una pista amb neu produïda de cara a la segona meitat del pont de la Puríssima. Actualment tenim un quilòmetre de pistes obert. Aquí on estem ara, que és a Comoriola, la cota 1950, tenim una pista blava i la zona de debutants d'aquí de Comoriola. S'ha fet uns esforços importants, amb neu produïda sobretot, perquè les nevades d'aquests darrers dies sí que ens han deixat neu, però sobretot a cotes altes, a partir de 2.000-2.300 metres, i estem fent esforços per poder enllaçar l'estació de les cotes altes a les intermitges, que és aquí on ens trobem, per de cara a la setmana vinent i de cara a les festes de Nadal anar obrint més quilòmetres esquiables per al públic. Masella ha obert malgrat que les condicions de les temperatures d'aquesta tardor no han estat favorables. De fet, no, a les èpoques que estem no és atípic que no hi hagi neu. De fet, fa 5 anys pel pont de la Puríssima tampoc vàrem poder obrir. Aquest any hem pogut obrir amb un quilòmetre esquiable. I bé, si les temperatures acompanyen i ve alguna nevada, doncs intentar anar ampliant el domini esquiable. Masella dona resposta a la demanda dels seus clients, oferint dos forfets pel preu d'un. Avui que hem obert l'estació amb un quilòmetre esquiable, el preu que estem aplicant és que el client paga 39,50 €, que és el preu que val un dia, i se li dona un forfet per un altre dia, quan l'estació estigui en immillorable estat, que puguin esquiar per tot el domini i el puguin gastar durant tota la temporada. Durant les darreres dècades, Masella ha anat avançant la data d'obertura gràcies a les inversions que es fan temporada rere temporada i que garanteixen més qualitat i quantitat de neu. Masella intenta ser de les primeres en obrir i les darreres en tancar, i això el que comporta és una inversió important en producció de neu. Aquest any s'han substituït canons antics per canons d'última generació, i això no ens ha ajudat gaire aquests darrers dies perquè no hem tingut temperatures baixes, però realment nosaltres en poquets dies de fred podrem innivar molts quilòmetres esquiables. A més de les millores en neu produïda, aquesta nova temporada Masella ofereix millores a les pistes, nou material de lloguer i dues pistes noves i una variant. Hem ampliat el domini esquiable amb 2 quilòmetres de pistes més en el sector de la Pia. L'esquiador que vingui trobarà una pista blava i dues de negres, noves, que sumen 64 pistes en total. D'aquesta manera, el domini esquiable de Masella passa a tenir 74 quilòmetres de pistes.